Lamin Cabasolà és un músic barceloní de pare anglès i mare catalana. Conegut artísticament com Lang, resideix actualment a Palafrugell. Ell és un multiinstrumentista, tal com ell mateix es defineix. Toca la guitarra, el baix, els teclats, l'harmònica i també canta. Ha format part de diversos grups de funk, com Cràpules, Ipsofunk o Pink Funker, i també ha fet incursions en la música electrònica, com house, jazz i acid jazz. Les seves influències provenen principalment de la música negra, com Sly and the Family Stone, George Benson i principalment Prince. I avui ens explicarà els seus nous projectes. Bé, benvingut. Moltes gràcies. I amb l'entradeta ja més o menys hem explicat qui és Lang. Ara a mi m'agradaria que ens fessis una mica de 5 cèntims quina és la motivació, el punt que et va donar per entrar en el món de la música. Doncs jo crec que va ser quan, des de ben petit jo sempre havia cantat, però mai m'havia plantejat el realment tocar un instrument, el dedicar-m'hi, i va ser arran de que jo feia gimnàsia de petit i tal, i vaig tindre que deixar-ho. Llavors un dia, no sé per què, vaig decidir comprar-me una guitarra elèctrica i començar a tocar. Elèctrica, ja no vaig entrar amb la... Sí, molta gent em deia que precisament què fas, primer comença i no, bueno... No, bicicleta, anem a la moto ja. Sí, directament, vaig dir, si ho fem-ho bé, no? Fem soroll. I, bueno, precisament va començar així, no? I llavors, com que vaig començar a ser un músic d'oïda, vaig començar a composar així, no? A tocar i a dir, bueno, doncs començo jo a tocar, si em puc expressar, si tinc alguna cosa, i bueno, va resultar que sí, no? Al llarg dels anys és com he seguit, així. I has anat evolucionant tu mateix? Sí. Perquè ets, tal com dius, és multiinstrumentista, és a dir, tant agafes una cosa com agafes una altra. Jo, de fet, sempre dic el mateix, no? Jo vaig començar cantant, el que passa que, clar, vaig agafar la guitarra el primer i va ser la gent qui em va animar a cantar, no? Em van dir, tu escolta, sí, perquè jo vaig començar a composar i la gent em deia, hòstia, per què no cantes tu? Realment cantes molt bé. I bueno, la gent em va començar a animar i jo vaig decidir, i ja no m'hi veig d'una altra forma, no? Si no és cantant. Llavors també, clar, a base d'investigar, vaig començar a tocar també l'harmònica. Realment, els últims 6-7 anys m'he dedicat molt a tocar també el baix i teclats, és una cosa que m'agrada molt. Enganxa i molt. A més, de fet, jo pel tipus de música que jo faig, és estrany. We are racist. We contemplating. We're here to bring light. I'm here and all you got to do is free. Just feel mine. Heavy, entre cometes, perquè Iron Maiden en el seu moment era heavy, no? Si ho escoltes ara, doncs bueno, veus el que és el potencial de composicions, perquè són molt bons composant, i bueno, hi ha aquestes guitarres així molt de puntejats, i és el que crida molt amb un guitarrista quan comença, amb un nano jove, 16-17 anys, és el que més et crida, no? Fer moltes escales, lluir-te, no? Allò ja es vera. Però ràpidament això no és el que em va... Jo sempre dic, jo toco ara mateix aquest projecte que faig jo sol, però jo sempre dic que jo no sóc un músic de tocar sol. A mi m'agrada molt tocar amb gent, perquè precisament l'energia, la sinergia que es fa amb els músics, això és únic. L'avantatge de tocar sol és que no discuteixes amb ningú, només amb... Sí, t'equivoques, tu tragues tu. Només amb els teus problemes de quan acaba una cosa, si la faig així, però vull dir que és més senzill, no?, en aquest sentit, i fas el que realment sents, no?, i vols. Jo mai m'he considerat un músic per se de blues, un músic de... Però he estat a èpoques fent, per exemple, clàssics de jazz, només cantant, sense tocar ni res, o sigui, jo em vaig decidir a tocar amb un grup, per exemple, que es deia Cràpules, que jo només feia de cantant, perquè em van comentar, hosti, vols fer només de cantant aquí? I bueno, i en aquella època vaig estar fent molts clàssics d'Albert King, de clàssics T. Booker, de clàssics del blues dels anys 50-60. Llavors allà va ser quan vaig començar a tocar molt més l'harmònica, però, per exemple, aquella època l'he deixat molt enrere. I ara fa anys que no toco, per exemple, l'harmònica, i és això, jo crec que va més en funció de com em sento jo a la vida en aquell moment, no?
I és com que ara aquest projecte més meu és com la conjunció de tot això i que en aquest moment és com em sento, no? I les tendències, qui t'inspirava? Quins artistes te tiraven el fil allò de dir, ostres? A veure, jo, per exemple, sempre he escoltat molt funk. Per mi és, per exemple, jo soc hiperfanàtic de Prince. Prince per mi és Déu, és el Mozart modern, perquè precisament ell abarca tota una sèrie d'instruments. O sigui, és tots els aspectes, cosa que jo no tinc. Per exemple, ell com a productor, ell es produïa totes les cançons dels discos. Clar, aquest nivell de control total com a artista és algo que és impressionant, és únic. No tothom. No, per això realment, hi ha gent que ho fa a diferents nivells, però que ho conjuguin tot a la vegada. I què és això? Que ell sí que principalment feia funk, però també tenia una vessant que era... Hi ha un disc d'ell que no el reconeixeries que és Prince perquè es tira molt cap a òpera, inclusiu. Es tracta de la música, per mi, com deia ell també, la música és vida i la vida és música, no? Llavors tot té música en si, els passos per un carrer quan vas sol caminant, aquella cadència de quan camines, allò és música, no? Llavors és vindre a reflexar això, no? I per mi, jo tenia molts referents, no? Des de ben petit, Stevie Wonder escoltava molt, però també, per exemple, Glenn Miller i la seva orquestra, no? A casa, de petita, se sentia, perquè és això, a casa meva no eren molt musicals. Això ho vaig desenvolupar jo, mira, no sé... Sí, va anar sortint. Sí. Doncs m'agradaria sentir alguna coseta. Oh, i tant, vamos allà, i tant. Don't bother to take your clothes off, and I don't wanna give. Everybody just can make it old and feel it in your soul, and feel it in your eyes. You take me, you take me. Everybody else think it's slow. Everybody can make it old. Everybody can make it old without making me insane. Bé, anem bé. Bueno, més descansats ara. Hem començat amb bon ritme, anem bé. Bé, seguíem amb el tema de Prince. Algun altre també t'ha donat una miqueta aquí al peu? Bueno, molt Larry Graham, grans baixistes com Graham Central, Marcus Miller, també m'ha donat molt. Estem parlant d'estrelles. Sí, clar, jo sempre, per exemple, Santana també, no? És un que m'ha agradat molt, però ja més que la guitarra en si és tot el conjunt. El personatge, sí, tot el que desprèn, Bill Withers, Al Green també, bueno, per exemple, Bobby McFerrin. Bobby McFerrin vocalment és una persona que la gent només coneix el Don't Worry, Be Happy. Sí, però agafa totes les notes, Però bueno, clar, és impressionant. Agafa totes les notes. És aquesta forma d'entendre la música que va més enllà de gravar només discs, és algo que és més intern, que no sabria com explicar-t'ho, però que hi ha molta gent que la sent així, la música, i... Bueno, igual que el Bobby McFerrin,
tenim un George Benson que és l'única persona que t'està donant el toc vocal que està tocant a la Per guitarra. exemple, el seu famós scat que fa amb la guitarra és impressionant. Jo, per exemple, tinc algun tema que recorda algun tros, algun passatge de la cançó, recorda a George Benson perquè precisament bec molt d'això, no? George Benson, jo recordo de petit amb un disc, amb 16 anys a l'habitació, allò fumant allò amb una espelma i posant-me el... George, bueno, és impressionant aquell disc amb el Masquerade. El Masquerade, el Breathing... Clar, m'agradaven fins i tot les cançons més, entre cometes, diguem, pasteloses, no? Que té cançons que són molt romàntiques, però que si mires el transfons dius, home, es nota que sap el que fa. I el que et deia, vull dir, que està tocant la guitarra, no està cantant, però està donant tots els tons, i dius, és que va igual que la guitarra. Això, quan et fa sentir això, et fa... Ho viu. Sí, et fa pensar aquestes coses sense que t'ho hagis plantejat abans, dius, home, això és un tipus de músic que et fa pensar mentre estàs escoltant-lo, et porta a llocs, siguin metafísicament o rememorant, no? Perquè, clar, la música és el bo. Després també tenim gent molt més moderna, perquè jo no només em baso en gent... A mi m'agrada molt parlar de... Perquè jo em trobo molta gent que em diu que la música actual, és una frase molt trillada, que no hi ha bona música, i no, jo no crec això, al contrari. Jo crec que hi ha... A veure, jo crec que surt bona música, són estils i són tendències. I és més, jo crec que ara precisament la gent té molta més facilitat per accedir a instruments, per accedir a estudis musicals, per accedir a molta gamma de música que et pot influir, et pot inspirar. Llavors això crec que com ara no ha sigut mai. Llavors per això trobes, per desgràcia, molta gent de la vella escola que no tenen cabuda actualment. Queden desfasats perquè no saben adaptar als temps actuals, no? Per això és una llàstima, però veus gent com Michael Jackson abans de morir, què és el que estava fent? Era el de sempre, Whitney Houston, tota una sèrie de músics que es van quedar enrere, Mariah Carey, tots aquests grans que... Van tocar sostre molt aviat. I, bueno, clar, ells van obrir una porta i internet l'ha acabat d'obrir, ha obert unes comportes impressionants. No fa gaires dies, amb tu precisament, conversa telefònica, comentàvem que qualsevol jove d'avui en dia, ordinador i una guitarra i així, et fa unes meravelles tremendes. No, i ho produeix. Eren anys d'estudi, eren moltes hores de pràctica, i calés. I molts cèntims. Clar, perquè ara mateix amb un mòbil, de gamma que també és, sí, de gamma bona, et pots fer tu mateix. Hi ha gent que sap fer anar un mòbil com per fer-se un videoclip, i sobretot la distribució, no? La distribució actualment és un dels hàndicaps que molts patim. Jo, per exemple, no tinc la mateixa capacitat que molta gent més jove d'això, de distribuir-se, de vendre's ells mateixos a la red, amb molts diferents canals a la vegada, i que tu veus el producte que venen i potser serà millor o pitjor, però està en primera línia. I se saben posicionar. I per sort o per desgràcia actualment és això, no? Sí que és veritat que un mateix des de casa amb un ordinador i una targeta de so fa meravelles. Pots arribar a fer meravelles si tens bones idees i sobretot les saps portar a terme, que el problema és tindre bones idees i dur-les a terme, que clar, el problema és quan les tens però no saps acabar de portar-les. Llavors aquí és el problema, no? Perquè per això també hi ha molta cosa que diguem que no és gaire bona, però que l'empaquetatge final és molt bo. És molt bo, llavors, doncs, bueno, és aquest equilibri que s'ha de saber trobar, no? Sí, que se li busca tot ell. Jo sé que un dia a Olot et van demanar, ostres, vine que col·laboraràs, que cantaràs amb nosaltres, que et van embarcar. Sí, bàsicament. Et van embarcar, perquè no sabies ni on anaves. Sí, tinc aquesta sort, no sé com m'ho faig. No sabies ni on anaves, i quan et vas donar compte que estaven a dalt de tot d'una terrassa d'un edifici, amb tota la parada muntada, ja estaves liat. Doncs sí. Sí, a més a mi no em costa gaire. O sigui, primer, jo soc una persona que d'entrada em costa llançar-me, perquè és allò, sempre soc molt precabut, soc molt respectuós amb la música. Jo depèn quins ambients dic, no estaré a l'alçada, no ho veig clar, llavors doncs jo soc d'aquelles persones que abans prefereixo callar davant de què, no?
I precisament, bueno, va ser un músic amic meu, que ell és discjockey, es diu Aster, que precisament amb ell havien fet cosetes, i em va dir, doncs mira, ens hem juntat uns nois que bueno, són de diferents punts d'aquí de la comarca, que a la Fira Lluènia, a Olot, ens han cedit un espai per fer un concert i tal, amb tot de mapping, amb un edifici i tal, i em van dir, bueno, vine i canta una cançó, i bueno, aquesta cançó es va convertir en un concert de quasi bé 4 hores i 8 cançons que van sortir... Sí, improvisades, perquè jo és una cosa que sempre m'he especialitzat, com aquell que diu, en improvisar, no? Sí, perquè ho sento, és el que deia, que al final per mi la música representa sentiment, no? Si ho sento, ho cantaré, i en aquell moment, fins i tot jo mateix puc dir, què acaba de passar? Ho he gravat, perquè si no ho he gravat, depèn com, ja ha volat, ja no ho torno a... I allà anaves a gust i anaves tirant. I sí, realment va ser una experiència genial, va ser molt maco. Va ser molt maco, perquè precisament, clar, tota la gent, no veies a la gent, estaves a dalt d'un edifici amb tot de fum, sabíem que teníem a la Fura dels Baus 2 edificis més enllà, no? I senties només la veu de la gent, i la gent com aplaudia, no? Però no els veies, i va ser com una experiència catàrtica, no? De dir, sí, sé que el que estic fent, doncs, ho faig perquè realment ho sento i veig que la gent ho sent també, llavors doncs això és un punt afegit, sí. Molt bé, fem una altra cançó. Last night I was holding our breath. Where did passion go? To a wealthy place when it's supposed to be where us again. You told me, how many nights we spread about. Every hour that's just we need. And you told me everything again. So that every night the same again. Every night the same, baby. And you went home to me. There's no problem, there's not a we're just to be small again. And the chances without me, hold on everybody, sing, woo. And let's say how it gonna be. I can't have it all, no, you got to be no free, baby. Every night the same again.
There's a problem hesitating and calculate your man. But it's all the way to mine go straight, yeah. You gotta count it, cut any day. If you're lucky, never represent. You know you're just a good blame. You're my block, you're my future crest. I will hesitate cause you're the one to blame. I know you got pretty things to say. Hey, one, I'm the one. Yes, I am. Flame. Check out Speed all the way. Every night I say again now. Every night away. Every night I say no, yeah. Oh, yeah. Jo sé que hi ha una cançó, que serà l'última que escoltarem, que te l'has treballada molt per aquí. A veure, aquí sí sabem quina cançó és. El Word, New World, sí. New World, jo dic bé. Tu ho pronuncies millor Sí. que jo. Sí. New World. Com et surt aquesta cançó? Doncs aquesta cançó va sortir justament, em sembla que els 3 mesos d'estar tots tancats, per ordre del govern. Aquesta parolada que hi ha hagut que Sí, tothom s'ha tingut sí. que quedar a casa i el que no ha tocat la bateria ficava sobre la taula. Hi ha gent que ha pres noves activitats, ha après a fer noves coses. A cuinar, un altre fa música. Hi ha de tot. I, per exemple, igual que per molta gent se li ha aturat tot el món i s'han quedat com amb sequera d'idees, amb sequera d'esperit, clar, és normal. Sorpresos i aturats. Sí, a mi en canvi m'ha anat millor, perquè precisament he passat per un procés de dir, val, el que fa molt temps que estaves esperant, de tindre temps per realment tocar, per ordenar idees, per sentar-me i dir que és que... I fer invents, potser, no? Sí, bàsicament al final és això. És dir, què faig amb tot això que tinc i que ho tinc molt descomposat, algunes coses, que fa anys que les arrastre, què faig? I precisament a mi em va anar molt bé tindre les 24 hores d'estar tancat a casa, perquè precisament vaig aconseguir encarrilar una mica aquest projecte de l'any, de realment de veure que jo sol podia sortir al món, que no necessitava, en certa manera, músics darrere, sinó que també podia oferir una idea molt més personal, que era quasi bé com el d'anar amb una guitarra acústica i ja està, però versió més moderna, per dir, no? Amb sintetitzadors, sense tindre allò quadriculat de sí, sóc un cantautor, perquè clar, tenim la idea de cantautor, és una persona que porta una guitarra acústica i ja està. Però, bueno, en terminologia jo també sóc un cantautor, no? Perquè faig els meus propis temes, els canto jo sol. Sí, però sota un altre concepte. Llavors, doncs, bueno, és trencar una mica aquests motllos també, no? I a mi em va servir molt, vaig fer aquest tema de New World, com dius tu, que parla precisament de la gent del món que necessitem fer alguna cosa. I també passa que allò és una cançó i, ostres, m'ha estat avalant, que espès que estic, ara la parco aquí. I ara aquesta també, tinc un tros, ara la parco allà, i arriba la pandèmia i dic, tinc molts trossos desmuntats, vaig a acabar-los. També t'ha passat? M'ha passat. M'ha passat a molts, Però mira, ara que m'ho preguntes, et diria que quasi bé que reconstruir, jo crec que m'he pres molt en sèrio les meves paraules que dediquen a la lletra de New World, perquè per dir, si hi havia 20 temes inacabats, potser n'he acabat 2, però el que he fet és fer-ne 20 de nous. Com un començament nou, no? Com dir, sí, hem de començar... Com la inspiració d'aquells, poder?
Alguns sí, però és més el veure al teu voltant i de dir és que és veritat que hem de canviar, que s'ha de canviar alguna cosa i s'ha de començar de zero. Perquè això és el que més es repetia des d'un bon principi, no? Que això ha de servir per canviar-nos, per fer un món millor, per revisitar idees velles de com ens comportem i com vivim, que doncs, a mi em va servir en aquest sentit per això, no? Per dir, perquè a mi m'agrada fer moltes cançons, jo tot el que faig no miro enrere després. Soc una persona que miro sempre endavant. I jo potser he trigat 2 mesos en acabar una cançó i un cop per mi està acabada, ja està. No la toques més? La toco, però... De refinar-la? No, llavors ja no m'agrada. És allò, vale, ja està, ja ha passat aquest cribatge. Molt músic, a vegades comentant, es passen la vida polint i repolint i no acaben de treure-la mai. A mi em costa també el no repolir, però el poder deixar anar... Una vegada està... Sí, perquè el problema és que si no, almenys particularment jo, no em noto que no avanço, que dones voltes sobre un cercle tot el rato. S'allarga. Llavors, en algun moment haig de decidir, vale, s'ha acabat. Igual que a vegades hi ha cançons que sembla que vinguin per aquí, l'agafis i ve quasi bé feta, hi ha cançons que les ha de deixar anar. Les ha de deixar anar perquè si no, no tens el cervell fresc, almenys jo parlo des del meu punt de vista. No, és veritat, t'empilotes amb allò mateix i no acabes de llavors, si intentés jo en aquell moment començar una altra cançó, segurament estaria com enverinada, aquella cançó de la pilota que porto arrastrant. Respirant amb aquella altra, oi? Sí, llavors per això et dic, no? Jo, per exemple, New Wall és un tema que em va sortir en 3 dies, va ser començar a tocar, posar-la com si m'haguessin guiat les mans i dir, hòstia, això sona bé, és així, vaig acabar de fer la lletra i tal, i ja no l'he tornat, o sigui, sempre ha sigut així. Per mi aquesta cançó és així i no es varia. És com si ja estigués feta, no? I per això jo ja no la miro més. Ja sé que està, la tinc allà, és meva, i la toco quan vull i ja està, però vull dir, no és una cançó que la vagi revisitant, no la vull revisitar perquè era un moment, New Wall sé que va sortir en un moment de la pandèmia, significa alguna cosa, llavors per això tota la meva música significa això, no? Endavant i no miris enrere. Sí. Doncs anem a escoltar New Wall. Oh, i tant.
Your picture through me road. Stream of life is flowing up upstream. We can't only to lose. Hey, oh no. Straight races go too slow. Everybody realize that one. You know it'll be alright. Maybe have it alright. When fire got stronger, holding me, Bé, doncs ja hem agafat el fil d'aquest New World. Sí. Jo espero, desitjo, que totes aquestes, diguéssim, projectes i aquestes cosetes com el New World així, te tirin molt endavant. Però jo, si t'haig de ser sincer, jo preferiria que a banda d'anar tu sol de tant en tant, fessis aquelles col·laboracions com el que he vist al vídeo. Sí, és bona col·laboració. Que és una col·laboració molt bona i que el teu punt d'aportació és brutal. Aleshores, és un punt que m'agrada i no sé si tens previst fer alguna col·laboració d'aquest estil, puntual... Bueno, estic en això, com que ara mateix estic acabant tots aquests temes de gravar-los bé i tal, estic molt centrat en això, però precisament ara, just quan passi l'estiu, com que hem de retornar ara una altra vegada amb el projecte amb en Cuixart, precisament d'això es tracta, no? De començar... L'estiu era més de cara a poder anar a fer jo concerts, jo sol, amb el tema de la pandèmia, en molts llocs que no volen molta gent, però, bueno, de fet, jo sempre estic obert a fer col·laboracions, sempre, de fet, i és el que dic, no? Jo durant els anys he tocat amb moltes bandes i és on realment em sento a gust, el fet d'estar assajant amb la gent, de mirar un bateria, l'altre, i notar l'energia conjunta, no? Això és impagable. O sigui, això és una altra mena de projecte, el de l'Ang en solitari, però bueno, precisament també estic formant una minibanda per fer tots aquests temes amb espais, on es pugui anar més gent per precisament poder tocar amb banda, no? I també no tingui jo tota la pressió, perquè clar, pensa que són, bueno, ja ho he vist, són moltes coses que haig de dominar a la vegada, no? I clar, vulguis o no, el cervell et va... Mira, jo acabo esgotat quan acabo un concert. I amb la col·laboració dels altres de tots. Sí. Doncs, Lang, ha sigut un plaer. Per mi també, sí, la veritat, moltes gràcies. I aquesta explicació ens ha aclarit molt quina és la línia i qui ets tu. Doncs gràcies. Gràcies per donar-me veu. Espero molt aviat estar en un concert teu. Jo també. Gràcies, Miquel. Vinga, moltes gràcies. Adéu, bona tarda.